a passejar per la vida. Ens ha tocat a nosaltres, a este racó de la terra, com ell no hi ha ningú altre, a passejar per la vida. Bueno, bueno, Agustí, un dia més, així estem. Sempre plou quan no fan escola. Sempre plou quan no fan escola. Està l'horatge aixina que si plou o no plou. I està l'horatge molt marejat. Molt marejat. Alguna ha donat alguna senyal de rellam, volem dir que n'hi ha trons. Trons sí que n'he escoltat jo. Sí, sí, però no acaba, no acaba. Arrogles, però n'hi ha trons. Arrogles, però n'hi ha trons. Sí. Però n'hi ha trons, com diuen els militars, per terra, mar i aire. Sí. Eh? Yes. Per terra, mar i aire hi ha trons. Sí. Hem entrat en campanya ja. Sí. Hem entrat. Sí, sí, hem entrat. Dins, veure, aixir i aixir. Dins allò. Estem. Ja veurem com aixim. Dins estem. Ah, aixir. Així, ja veurem com aixim. Encara que si hi ha caixança no aixirem. No ho sé. No, perquè, no ho sé. Per lo menos ha caixat. Que... No? Ara que jo pa caixar-me no estic en moltes condicions. No, perquè després te costarà pelsar-te. Jo tirar-me, me puc tirar, però després alçar-me... Si fora a la piscina. Però després alçar-me, Agustí... Jo no vaig a missa perquè si m'agenolle després no puc alçar-me, tampoc. Per això no vaig a missa. Doncs pues ahí estem. Alguns me diuen, bueno, diuen, no, pensaran, xai, este no, i este no, però no. Estem en tormenta, no? Sí, sí, n'hi ha una tormenta, entonces, vaig a fer una declaració institucional. Una declaració? Però de renta? Una rueda de premsa, que diuen. Ah, sí? Sí. Però, em sembla que era de renta. Sí. No, però en la rueda de premsa, pues, quasi segur que no n'hi hauran preguntes. Saps? No, és un comunicat. Això, un comunicat oficial. Un comunicat oficial. Des de la Casa Reial. Vaig a fer un comunicat oficial. Des de la Casa Reial. Des de la Zarzuela. Des de la Zarzuela. Vaig a fer un comunicat oficial. La Zarzuela, perquè ho sapiau, és on viu el rei. Quiliquà. Perquè este programa que tenim li ficàvem Zarzuela i molta gent se pensava que anàvem a cantar. Anàvem a cantar. No, cantar no cantem. Ell encara canta algo. Però jo crec que quan ell canta, el núvol... S'espanta. Bueno, va. Espera. Fica serio. Vaig a ficar més serio. Es diu que ha afaitat per fer este comunicat, no? És que ahir havia arribat un poc apretat i volia anar a un puesto i no m'ha donat temps a afaitar-me. Entonces, avui me l'ha arreglat un poquet, saps? El quiero y no puedo. Això és un quiero y no puedo. Quiero y no puedo. Vull que no puc. Sí, perquè és que si m'afaite avui ja, dissabte me ve más apretat, també. Però no dius ja no me puc afaitar dissabte, me toca afaitar-me diumenge i ja me se desquadra tot i me s'escalda la cara. Jo és que la pell la tinc molt delicada. De mamelleta de monja. No, jo és que se veu que anava pa dona, però el cromosoma i l'X i això, se veu que s'hi apodera, crec que és el X, ja no me'n recorde. És igual, si és l'X o l'1. S'hi apoderat el bastorro. Tot el que era una dona molt basta. En barba i tot. M'agrada si t'està bigot. Bigot. Però bueno... Però quan vas apretar no dius que a plegues? Sí, no, havia plegat a temps. A plegar, quan vas apretar, no? Sí, havia plegat a temps. Està clar. Bueno, entonces és un comunicat, no? És un comunicat. Com se diu la musiqueta, com se fa la musiqueta i ja, abans del comunicat i de institucionals? Jo, quan era jo xicotet, que feien el nodo, i I com era? No, recorda-me. No me'n recorde tampoc. Tiri, recorda així, no? El toro va salir, sí. Tiri. Acción. Acción. Bueno. Bueno, pues claro, estem en campanya i ahir justament pues me donaren una notícia que m'havia deixat un poquet entre Pinto i Valdemoro, m'havia deixat. Això no és un poble? Sí, està a costa de Madrid. Okay. Resulta que diuen per el poble de Quart que el dilluns passat que el senyor Vicent Elsano havia fet una presentació, un míting,
pues diuen que jo estava gravant en ese meeting i a plegar una persona del poble que, si se dona el cas, ja aniré a parlar en ella per veure si aquesta persona també sap algo. Que certa persona del poble, pues, al voren gravar, m'havia dit que què feia gravant allí, que allí no podia gravar, i me tragueren as pentes del local on s'estava fent el míting. Però tu estaves gravant algo? Per primera, no estava gravant. Per segon, quan jo vaig arribar a veure el míting o la presentació, perquè no... pues ja estava començat. Després també és que arreglo seguit, és que, claro, és una contradicció lo que el rumor que han soltat, saps? És que havia gravat jo el meeting i te l'havia passat a tu, és a dir, que tu no estaves. Jo, estar o no estava? Tu estar no estaves, no estava. Perquè te l'havia gravat jo, però, claro, no acabe d'entendre com puc jo gravar una cosa, no és tant jo tampoc, perquè a mi m'havien tirat al carrer teòricament. M'entens? Entonces vull dir a tota aquesta gent que se dedica a soltar bobaes i tonteries que no me vull gautant, per favor. Almenys digueu una veritat. Home, envieu-li bomboneig, un tros de pernil. Encara que tinga sucre, però n'hi ha bomboneig sense sucre també. Pernil. Sacarina, algun pernilet. Pernilet. El que ho has que ha soltat ha fet el tonto. Bueno, no. Ha fet el gilipolla. En G o en I? En I. En I. En I. Que ja no n'hi ha... No és en G el que no n'hi ha? No, és que G, els de G tenen algo de solució. No, has canviat, ara canvies. No, antes era el G. Antes era el G. El que no té solució. El G, sí. El G en què té possibilitat. Ja estic en una edat que ja les coses me se mareixen. Bueno, igual no estaves en el meeting i te penses que estaves. Igual. Igual resulta que jo... creia que havia anat, que havia estat mitja horeta a casa i no havia estat ni siquiera allí, ho havia ensomiat, saps? Ja toca la porta. Serà Pedro Picapiedra? Pedro Picapiedra, serà. Jo diré, va. Bueno, entonces, pues, perquè s'entere tota esta gent, o... no sé si dir gent o gentola, tampoc ho tinc ja massa clar, perquè, claro, quan ho ha soltat una bola d'esta classe, pues, per lo menos té que tindre algo de... a on agarrar-se. Perquè no és prou agarrar i dir pues sí, a fulano l'han tirat a espentes del local i no l'han deixat gravar. Està emocionat. Entonces, claro, la contradicció és que si m'han tirat a espentes i no m'han deixat gravar, de ninguna manera li puc haver passat jo un vídeo d'hora i mitja al meu company Enrique perquè no estava, claro. Ja m'ha agradat això. M'havien tirat fora. Però sí, també vull dir una altra cosa. Quan se fa un meeting o se fa un acte públic, no n'hi ha ningú en el poble de Quart, ja ho dic perquè s'entereu tots ben enterats, que si jo agarré ese telèfon o agarré una càmera de vídeo per gravar algo, un acte públic, no n'hi ha ningú que tinga castanyes a tirar-me al carrer. Vos ho dic, es que ho ha escampat el bulo. M'enteneu? Que al final m'enteraré de què heu segut i aniré i vos ho diré també. No patiu. Igual que estic en tot així, aniré i vos ho diré. Vos diré, a veure qui vos ha dit això que esteu escampant per ahir. Se nota que és el començar la campanya. Perquè és que no m'heu ficat a mi a soles. Heu ficat també a una altra persona que quan arribi el moment aniré i li preguntaré, escolta, fulano, tu a mi m'has tirat al carrer d'algun puesto a espentes, diguent-me que no podia gravar. Que ja saps qui t'havia enviat al carrer? Sí, això m'ho han dit. Qui m'havia tirat al carrer a espentes i qui m'havia emprès, diguent-me, que no podia gravar. Això ja t'ho han dit, els noms. Sí, sí, això sí. Això me falta confirmar-ho. No, el que me falta saber, me falta confirmar i acabar d'averiguar és qui són els que en un moment donat l'han escampat. Saps? Jo sé que n'hi ha gent, sobretot... Això és igual que el virus del Covid. Sí, s'escampa. Que ve de Xina o no ve de Xina. Estornuda i passes tu per al costat i la repeteix. Ve de Xina o no ve de Xina? No ho sabem. No ho sabem. Entonces... Entonces ja per acabar, que tingueu clar que el dia que jo me fique en un lloc
públic, en un acte públic, a gravar algo o fer fotos, no n'hi ha ningú que tinga castanyes a tirar-me al carrer. Ho teniu clar? Per si no ho teniu massa clar. Jo sé que en quart n'hi ha qui no li caic molt bé o gens bé. Me la bufa. Eh? Me la bufa. Per sort, també tinc gent que m'aprecia i a la que aprecia, però a muntó. El que no m'aprecia és problema d'ell. Però no digueu tonteries ni mentides. Ni fiqueu a terceres persones. Que quan la veig, pues, li preguntaré si m'ha tirat realment ell al carrer. Està utilitzant. Que és que en aquest moment igual estava jo, com se diu això, que ho està en un puesto, però resulta que no està, que s'ha... Estaves assomiant. No, tinc un traslado d'aixos... Alunizaje. Sensorials, d'aixos raros. Alunizaje. Alunizaje. Un alunizaje. Bueno, pues això, ¿vale? Quan tingueu que dir alguna mentira, per lo menos veneu-me, la pregunteu a mi a veure si primer és de veres, i jo vos diré... Tu estaves allí, Agustí, tu estaves allí. Jo estava, però estic... Estava, però quan jo arribi ja estaves començant la pel·lícula... I com no m'agradava l'argument, perquè m'entra vergonya de sentir coses i conforme se dient, pues me'n vaig anar. És que tenia vergüenza ajena, d'ixa que se diu. Però deixem estar el míting. Entonces, el míting no poden dir que jo ha fet algo que no ho ha fet. Però no valores el míting. Valora el bulo. Valora el bulo. Claro, si no estic, no puc haver fet una cosa quan jo no... Amor, si m'entens, és que sí, no... Sí, jo t'entenc. Tu m'entens, no? Jo el que vull... Segur que n'hi haurà, que serà tan burro, que serà algú des que ha fet el bulo, que això no ho entendrà. No ho entén. No ho entenc. Jo també estava. El que sí que estava i havia gravat tota la programació... Havia sigut este senyor. Sí, jo... Este senyor que estava allà sentat, així un poc de gaidó... Home, de gaibó sempre estic. Estàs un poc de gaibó. Assentat, així no, perquè te vaig veure jo. Sí. Jo vaig ser en tres i a pom, dic, mira, el reflejo... Ahí está la calva. I ahí estaves tu, un poc de gaidonet. Estava controlant. Els artistes tenia que gravar... Claro, tenies que anar fent els primers planos i... Este home era el que estava. Pues denunciat per estar. I que jo sàpiga, tampoc l'havia tirat ningú... T'havia tirat algú espenta o alguna cosa? No, a mi no. Però com van espenta lo d'ell? A mi me fiquen a primera fila, sempre. No digueu tonteries, que jo sé que me voleu a muntó. Jo ho sé, que me voleu a muntó. Però no digueu tonteries ni mentires, home. Que feu el ridícul. Pues això. Bueno... Ja gasta la ràdio com a mitjà de comunicació. Bueno, arriba, t'arrima, t'arrima que no crema, no crema. Bueno, ja vengo. Espera, jo no sé si és un xiquet o un papagallo. Bueno, anem a... Tu calla, no vaig a tirar-te així d'empujols, també, Che, no serà el primer ni l'últim lloc que te tiren empujons. Bueno, però que Agustí l'han tirat a moltes vegades al carrer, en algun lloc. Home, Agustí, cada vegada que se pot i n'hi ha una excusa, el tiren. El tiren. Però per gust. De casa també el tiren a vegades i ningú diu res. No, de casa... La millor dona no me diu mai vestir. Me'n vaig jo, no? Antes de que me ho digui, no? Jo antes de que me ho digui. Ja, va notant-ho, saps? Quan li diu... Rulli! I pam, sartén. Me pots? Bam, no sé què. Ja, va pillant-ho les indirectes. No. Quan la sopa li sap un poc així a Fairy o Veneno de Rata, també va pillar els indirectes. Llavors agarra la porta comença... Sí. Ja està, me'n vaig, pegui una volteta, igual que la gossa, quan saca la gossa, pegui la volteta i torna. Bueno, si vols... No n'hi ha ningú que de casa se'n vaig a que a casa no torna, que ho sàpies. Exacte. A mi no m'assenyalen. Això del dit en Xina no sé per què serveix, però... Però té la boca, tontito. Bueno, primer que tot, Aitor, si vols saludar a l'audiència, perquè ja fa un mes que no t'han vist. Un què? Ja fa un mes que no t'han vist. Que no fa tant, que fa 2 setmanes. Un què? Un mes. 2 setmanes. Un mes? Un mes, més o menys. Un mes llarg. Te tiren de menys, que pregunten per tu. Ja tenia moño rosa. Tenies un altre color, no, quan vingueres. Jo el que m'ho adonat és que en 2 setmanes el que s'ha envellit. Té el moño més blanc que tu i que jo, ja. Però què, que el tinc que te fiquen per color o què passa? Claro, me'l lleva. Però no és que va perdent color, és que el canvies. Cada vegada que vaig me'l fa més blanc. Però ahir vols fer una promoció o alguna cosa? A on?
on vas a que te pintes? És que s'ha fet no, representant perquè... d'avui oxigenat. No, perquè, perquè la teua sogra també, també li han pagat el retobato en el mateix lloc. Home, claro. Entonces, vull dir jo que si aneu I allí... I a Laura també, el que passa és que a Laura no li han, no li han tirat el guano i per això se li ha quedat marró, però una vegada te passen el guano... Ja. El guano. Ahir nosaltres podríem guano. Fer alguna cosa amb el vosaltres. El 15-15-15. Perquè... Malament d'estar la sud. Malament, no? Home, vosaltres si gireu perdent diners ja ho teniu blanc. Malament. Home, però nosaltres el podem fer igual negre, te'l no? Podem pintar de rosa. De, sí, eh? Igual que la pantera rosa. No, si pintar podem pintar rosa fúcsia. Rosa fúcsia. Home, tu el que tindrem que anar serà pensant en deixar-se moño per ficar-se la teja, ixa, que vol Paco, i la mantellina. Sí. No sé com ho, focar, ho farem, ahir, això. Este matí està tenint una xicona que ella el que té són... rastres, dixes, com se diu això? Rastres. Se diuen rastres, ja, ho ha dit bé, tu. I li dia a un altre, jo quan vulguis jo te la faig, i dic, fes, entrena amb mi. La meva filla se les ha fet, també. Bueno. Sa mare la té contenta, ara. Acabant en això... El moño creix igual. Anem a veure. El que gravava era jo. Sí, era ell. Era Agustí ell. Estava allí... somiant, crec. Havia durat el que havia durat fins que se va despertar. És que ja no tinc segur si havia anat o i no. I una vegada s'havia despertat, pues, havia pres una decisió. No estic massa segur si havia anat, al final, saps? Però, bueno, tinc que dir que ahir en quarts sou la rehòstia, no? Però la rehòstia en pepinés, d'aixos xicotets que es fiquen en vinagre, d'aixos. Dels gordos, no, perquè... Tu saps el que deia mon pare, que era l'hòstia? L'hòstia és la comunió, el que donen la comunió, el capellà. L'hòstia era quan t'agarraves el rabo en una mà i, després, i te l'agarraves en l'altra, tot lo que sobrava, lo que eixia per dalt, això sí que era l'hòstia. Això era l'hòstia, això. I si no t'aplegava, no eixia res. Pues entonces lo que feies era el ridícul. Era una desgràcia, era una desgràcia. Si tu agarres una mà i després li ficaves l'altra i feies així, no, això era una desgràcia. Ja. Però això n'hi ha tantes depressions. Lo que feies era el pirata, eh? El pirata. Això n'hi ha tantes depressions, no, tu? ¿Hay alguien? ¿Ahí hay alguien? Bé, bueno, escolta també que en quart són la rehòstia. Torno a repetir-ho perquè... Home, no pleguem a mitja hora. Exactament. Ni a 20 minuts tampoc. Ni a 20 minuts tampoc. Bueno, tinc que dir que de tres grups polítics que se presenten a les eleccions, dos, que has escoltat jo directament, dos... volen revisar les direccions dels carrers. Jo no sé si és que se perdreu allí, se perdeu, no sé què passa allí, direcció, una altra direcció, contrària, no sé quin lío se monteu allí. I n'hi ha quatre carrers, eh? I n'hi ha quatre i mig... No, arriba... No, el quart arriba a 15 minuts, però el carrer arriba a 4... 7, 8, després està... Sí. A veure, una cosa, n'hi ha coses que són carrerons on s'aparca i se circula. Això no compten. Carrers n'hi hauran tres. En quart. Que tu què consideres carrers? El de la Font, el del Cristo i fin. L'únic que se pot aparcar són aquests dos, no? Home, aparcar se pot aparcar. En quart pots aparcar on no, que pots aparcar on vulguis, però perquè puga passar un altre... Pues en el Cristo i en la Font. I en la Font n'hi han puestos que si aparques... Ahí està la farmàcia. No passa. Ahí està la farmàcia, això és xusta. El carrer que he vist jo també s'aparque, se pot passar. Això és un carrer que se feia antes, pels carros i aparcar dels cavalls. No. I claro, ahí la gent estava pobre, la carnisseria... Aguen a reutilitzant-ho. Estava la carnisseria que tu no l'has conegut, no la del teu bisabuelo, no. Una altra que n'hi ha un poc més avall, estava enfront del carrer que jo visc. No seria tan bona com la del meu bisabuelo. I quan t'has començat a fer els carrers... resulta que els es escapa un cerdo de la carnisseria. Però de tants que n'hi han allí. I és que, de cara, clar, és que la carnisseria com un cuer, i conforme anava el cerdo no? Correguent, pues, varen fer el carrer. Per això té ahí un... Claro. No, saps? No, o sigui, que seguint el cerdo. Seguint el cerdo, havien dit, mira quina senda han fet, així podien fer el carrer pom. És de ferrovial, això. Havien fet un pom més ample és de, i ja està. És de ferrovial. És que això, està en asfaltat. Un poc, Un poc. Pom més ample. Claro. Si ve Agustín de cara, jo vas pagar allà, n'hi ha que fiques així, n'ha pa passar, saps? No, que no, que és direcció única. I damunt, en el carrer on està, perquè jo els noms... Caminant, tonto.
Home, perquè està molt gordó. Els noms no me'n recordo, però el carrer on està l'estanc... Ramon i Cajal. Ramon... I Cajal. De dos. De dos. Sí, home, damunt... Tenen que compartir. Damunt de dos el carrer, damunt sí, de dos. Ramon i Cajal. I Cajal. En este poble n'hi ha que compartir. Bueno, pues aparquen allí a la porta de l'estanc a comprar tabaco i se queda tan panxo la gent. Però és que això en quartes així, això ho has d'entendre. Sí, sí, si però per què tenen que rectificar la circulació? Claro. Si és així. O és que penseu ficar semàforos? Jo crec que algú igual porta idea de ficar semàforos. Jo, però dels tres colors... Bé, perquè va millor... És que el taronja ara desapareix, el taronja ara ja desapareix. Sí, s'acaba la campanya ja. De, no? Això de verd naranja rojo, no, ara ja passa directament de verd a roig. El taronja ja... Fora. És simplement per precaució, això que fan xup, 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 que perquè estiga... Això per assustat, eh? Perquè siga la bruja Lola, això que te fa xup, xup, te va de plantar quatre veles negres. És per l'únic que... Ja. Saps? Bueno, pues no sé. No descarte, no sé. No descarte el que fiquen semàforos perquè la circulació és un caos. És un caos. Sí. És un caos. Sí, perquè... Tu quin carrer canviaries de direcció? Jo tots. Ficaria tots al revés, ara. O sea, pegaria la volta i xina. Perquè, de totes les maneres... Mira, n'hi ha uno que és direcció prohibida. De la plaça pa cal barranc i dona igual. Perquè ixen igual. Jo només no sol resar massa, perquè no sol resar, no? Jo quan rese, rese pa mi, punto, no s'entera ningú. Però pa tu què? Però reses un Padre Nuestro pa tu. No, això de Padre Nuestro. Un Padre Nuestro pa tu. Això de Padre Nuestro, jo, això és, no, jo rese pa mi. A més, no t'importa, no però, vaig a dir-te el que jo però anem a veure, si tu dius un que Padre Nuestro... Que algun dia ho vinga per ahir a tota castanya, perquè és que damunt no és que te cregues tu que ixen aixina... No! Ixen. Ixen. Ixen, ixen. I algú ixirà per ací, i algú vindrà per ací, o pujarà per ací, saps? I faran xof. I se convirtà en xocapic. I el problema vindrà que el que ve per ací... Dirà, és que tu ahí tens un stop. Però està, està, stop. Està. Està. Sí, però és que tu ixes per direcció prohibida. Qui tindrà raó? Qui tindrà raó? Siguen que ve de baix per amunt, però és que si veu de dalt per avall, no n'hi ha stop. I se voldrà tindre raó. Tu seguixes a dir. Perquè no, no li sé, dirà... No sé en quin poble viu, perquè dirà... no sé de quin carrer parla. Pues està al costat de ta casa, meló. Li dirà, és que ahir tu tens un espill i me veus a mi vindre. Sí, però tu vens per direcció prohibida. Socot! Però no dir-li una altra cosa. Burro! Però és que home, quart... lluïste i diu tot. Diu en tot. Quart, les senyals de tràfic no? Són suggerències. Quart és una altra llei. Allí les senyals no són roges, les de prohibició. No. Estan en blau. Grogues. I cada un blau, que són... Són informatives, no? Exacte. Són suggerències. Si pot, si pot ser, no xires a esquerres. Si ja pot ser. La direcció prohibida, en vez de ser una placa roja... No xires a esquerres, què vols dir? No. Això és per les eleccions o per què? No, no xires a esquerres. Si pot ser, este carrer a esquerres, no el faces. No el faces, ja. No. Però si pot ser, si pot ser. Si no te va bé, si no, tu, tira. Si no te va bé, tu xilles i ja. No passa res. Ja està. Ara n'hi haurà qui dirà, és que hi també hi ha la placa que fica, que està prohibit entrar a camió. Sí. Això ho dius per tu? Sí. Pues no entres camions al poble. Jo no entro al poble. Sí. Però si tu ixes per direcció prohibida, per què no puc aparcar jo? Que jo visc allí també, no? O és que si les prohibicions són per uns i per altres, no? Home, pues per tu tot és prohibit. Per mi tot és, no? Per mi, home, claro. Per mi, tenen que ser totes prohibides. És que estaves en el míting. És que jo estava en un puesto que m'han tirat que no estava. Sí. I després ha fet una cosa que... Com estava això? Te ho havia gravat jo i després te ho vaig passar, no? El que sé, tu sabràs, jo no sé res d'això. Jo no estava, dir-li, jo no estava. Jo vaig gravar una hora i mitja de gravació, li ho vaig passar a dir, però és que jo no estava, perquè és que m'havien tirat al carrer. No, el que no estava era ell. És que el míting constitucional és constitucional, el míting era seu constitucional, que has fet tu el comunicat, ixe? Constitucional. Un comunicat oficial, comunicat... No ho sé, és que m'has liat, eh? Constitucional. Jo no sé ja si és un comunicat oficial perquè ell estava i jo no estava.
Claro. M'entens, no? Sí, sí. Pues ell estava, però jo també. A trossos. Jo també. Però no estava. M'havien tirat al carrer. T'havien tirat al carrer. Sí. Que no m'estranya, eh? Que sí. No calla. No, però... és perquè jo home, estava. Lo que únic que me pot estranyar a mi, tirar-lo el poden tirar. ¿Vale? Perquè van dos o tres i se fan... ell ja sí, se sí. Pot fer xulo. Si se senten en la segona fila, tapa el cap que té. No, però... és que no estava sentat. Estava sentat. Allí l'havien pogut tirar. Ahí s'ha fet el xulo ara, però l'havien pogut tirar. Lo que sí que puc donar fe... Okay, alguna bofeta a Catra s'ha quedat repartida. Ahí estem, ahí estem. Ah, en que aquí hi ha una guerra civil, també. Ahí estem. Però alguna bofeta que altra que l'ha pogut repartir. Ahí estem, perquè... no te creies que me les ha quedat endut jo tot. Ahí estem, perquè la gravadora és el contompel. I la gravadora, haver gravat que les gallines i els pollastres estaven ahí barrejant-se, no? I no era jo el que gravava. No, no. No haguera sigut jo el que ho haguera gravat. No, que, claro, si... estaria guai en un primera persona. Si no estic... primera persona, com recibir dos guantats i pegar-ne dos si més. No estic, no puc gravar tampoc això. És a dir, que algú altre ho haguera bueno, pogut gravar tu. Jo, exacte. Jo, és que, hòstia, ja que estaves allí... home, sí. Haguera pogut gravar les aspentes quan me tragueren aspentes. I tu per què no... per què vols canviar les direccions de quart? No, no, el que volen gravar-ho són els grups polítics que se presenten a les eleccions. Ja vos ho han dit en els mítings que han fet, en el programa electoral. Han dit que van a replantejar algunes circulacions dels carrers de quart. Entens o no? Això vol dir que algú està passant ahí. Jo crec que Carmen Lasuria va molt ràpid en el carro això que té. Ah, sí? I això li ho dic jo tots els dissabtes. N'hi ha que prohibir-li anar a tanta velocitat. Ah, sí? Jo tots els dissabtes li va, dic, carrera avall, no, en la revolta... en horizontal, però va molt ràpid. Carrera amunt? Tots els dies, tots els dissabtes de matí, quan se'n va, li dic, ojito quan t'agarres la revolta per entrar a casa, que l'agarres massa a pressa. Mira que li ho dic. Carmen, que te ho dic, tots els dissabtes te ho dic. Ojito en la revolteta eixa, que qualsevol dia volcaràs, perquè l'agarres a una velocitat... I què va, plena de melons... va carregar en la compra, en la viena de pa, melons, en la coca d'arrop que se minxa per desayunar, en el bollicao, que fa, saps? Claro. Però tu si caiguera... El carro va a pelear. Però si volcara, tu que replegaries primer, el bollicao o ella? Jo és que no puc menjar bollicao. Oi, no puc menjar el bollicao. Xa, que hi ha un bollicao. Mira, xa, xococoñi. Xococoñi. Que queden dos xococoñis. Xococoñi. Mira, dos xococoñi. Dos. Pa, d'este no n'hi ha. És que a mi això no m'agrada molt. No, és que tampoc anés a tindre. Que només n'hi ha dos. Bueno. Ahorita vaig a pegar dos galtes i va fora, sí, també. Però tu aquí agarraries, aquí plegaries. A Carmen o al bullicao. Jo estaria en una mà replegant a Carmen i l'altra estaria fotent el bullicao. Tio, mínxatelo, tio. Mínxatelo tu. Este no m'agrada molt. Que jo no... Jo soc des de cabello de Ángel. Home, ja no, això no li queda. És delicat. Ell és de cabello de Ángel. Exactament. El cabello de any... No, pues ya que l'han destapat, ¿no? Ya que l'han destapat... Ay, agarra una servilleta, agarra una servilleta... Ara se t'ha obert, ¿no? A més ha obert. Vaya. Ui, què farem? Has de constipar... Ves a agarrar la servilleta, ves. Pues ya que està obert, ¿no? Exacte. No sé si anirem de dia a rea. ¿Tú te recordes que jo vos vaig dir que tenia una amiga que mentre graduava la gent portava cascos en la música ficada? Que vos ho vas contar, que en la òptica, quan ella graduava a la gent... Ah. Tenies cascos ficats en la música. Ah, que graduava. No de traus el graduar, dixe. Pues, avui ha sopat en ella. Avui hem estat sopant d'ahir l'Aura i jo en el port. I també portava la... I li ho ha contat. Li ha dit, que sàpigues que la ràdio vas parlar de tu. Sí. Però digues el meu nom. Dic, no vas dir el teu nom. Digue'm els apellidos. Perquè a Desiré Díaz no li agrada que diguen el seu nom en la ràdio. Això no va dir jo. No vaig a dir el seu nom. Exacte. No, el nom de Desiré no l'havien dit per no, res. No. Res. Ni el direm mai. Desiré no és l'amiga que tinc. Exacte. No se diu Díaz i no era òptic en el... I ja Desiré no és l'amiga d'ell, és una altra Desiré que coneixem. No sé si serà Desiré... O Desirà. O una Desíria. O de la Sibèria. De la Sibèria. Desiderbria. Pues això està bo, eh? Però és jove... 38. Pues a veure, puc vindre el programa i ella... No sé... Hòstia, pues podria haver-li dit que se'n vinguera. Claro. ¿Cómo es que te la presente o algo? Home, estaria bé això, no? Una òptica.
una que mira, me netejaria les cristals. Home, pa, això em deu agotar una mica, ja una miqueta. Deu agotar un sople oli, això. N'hi ha un monologuista que feia... En què se netejaria els cristals? Diu, n'hi ha un monologuista que deia, diu, aquí sobran muchos viejos. Diu, a mi tu me das a elegir entre una niña de 20 y una señora de 60, diu, llámame maniático... Agarra la de 40. Pero me quedo con la de 20. Uy. Y diu, pues ya ves tú la conversación que te va a dar una de 20. Y diu, pues como si quiera, como si quisiera hablar con ella. Que me dona la conversación que puga donar, ¿no? Pues Enrique igual, no vol que li limpi les ulleres. Ya. Igual conversació. Vol que el gradue. Què vols? T'ha el graduat, ara? Exacte. Yeah, això està bo, eh? Encara? Tu no... No tenia sucre. No, m'ha pelat la pastilla un rato. Ella ho sap que quedava uno. I després tu, la setmana passada, una de diarrea, després d'això. No. Ja. Bueno, pues, deciré. Jo crec que estaria bé... Que la pròxima setmana... Com... La pròxima setmana no pot ser perquè viuen en Bilbao. A això arriba a Bilbao? Pues diu en castellà, no? Perquè s'entén. Ella és d'Ontinyent, collons. Eh? Ella és d'Ontinyent. Ah, pues diu en València. Que però que viu en Bilbao? Viu en Bilbao perquè viu allí des de fa molts anys i té el nòvio allí i tot. Desiré de viure en Bilbao d'Ontinyent, que no eres tu la que... Home, pues si eres Desiré Díaz, pues tu no eres. Claro. No eres. Però quan tornes a baixar a València, passaràs per la ràdio. Passar, passaràs. Bueno. Vine-te'n. Vine-te'n. Vine-te'n que estàs a temps. Estàs a temps. Arribat de tard i ho adona. Bé. No penses per tant, sí, eh? Bé, sí, ja mos queda por. Bueno, però tindrem que comprar existències. Anem a veure. Sí. Hi ha Paco que li han robat el Facebook. Caguet Déu. Però com? Però ordenador i tot? El Facebook l'han robat. Per què? Però he tingut que fer un altre nou. Però això se pot robar també. Sí. I per què volen el Facebook de Paco? Jo t'anava a dir, per què volen el Facebook de Paco? Pues no ho sé, una gilipolla com una altra, però... Fer teories conspiranoiques... Tengo que fer un altre, no pot entrar. Teories conspiranoiques en el poble... Ja ho ha denunciat i tot i... No però, no, però, no, però encara no ha ressuscitat. Ah, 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 ah. Aquí li ho ha denunciat, sí, Geos. Ells s'havien portat la tablet i mentre estava ahí, clar, hasta el dia 24... Hasta el dia 24 o 25 no ressuscita. Entonces, per això... Per entretindre's, perquè, clar, són moltes hores ahí tancades de la urna, i això... Pues s'entretenia en el Facebook i ara resulta que se n'ha tingut que fer un altre, que l'han robat. Ja. Bueno, Paco, presència. Però bueno, el que volia comentar-vos és una cosa. Vosaltres que ho enteneu, això? No. Ahir vaig anar jo a l'hospital, al de València, a la Fe. Vaig passar el matí allí. Sí. I no m'havia percatat fins ara. Sí. De què? I és que conforme anava cara als pavellons i així anava pel carrer, n'hi havia una finestra, ja, sí que ho tindran mal els bombers quan estan mals, eh? Ho tindran mal quan es troben mal, eh? Els bombers? Sí. No heu vist mai a ningú bomber quan està malalt i de salut i té que anar a l'hospital? No. No l'heu vist mai? Això entra... dins de lo que pot passar-li un bombero. Bomberos no tenen dret a ficar-se mals. Bueno, treballen 4 dies al mes. Ja. I les 4 dies que treballa el poc obre mal? No pot. Que canvia turno. Bueno, pues... Un dia que no vinc a treballar, me fique mal. Exacte. No tinc jo que sempre plou quan no fan escola. Bueno, pues anava jo cada pavelló, baixa del tren... Que bo està la maritonia. Ja, vols provar-lo tu la meitat. Que no, Wic! Aquest Déu. Aquest no, que hi ha el de cabello d'Àngel. I això és que no queden, per lo que siga. Això, si te sabies emportar tu tots... Claro. En canvi, n'ha menjat de casa ma mare, que no se'ls havia menjat ella. Claro, el tio se ho traga tot. Que no guarda quan té, no menja quan vol. Exacte. Això te passa a tu. Veus, això és el que... Jo que ne tinc. Jo menjo sempre. Estem acabant... Bueno, me'n vaig cal als pavellons... I me veig una finestra de la que fa 4 altura, o almenys, entrada de bomberos. Una altra, entrada de bomberos. La que feia 4? La quarta planta, piso tercer, piso quart, piso 6, i n'hi ha una finestra, les finestres
una... Ah, però en cada planta... En cada planta... Hi ha una finestra que... Vinga, entrada de bomberos. Igual que en els autobusos. Que entres, fica, no? Per la porta fica... no poden entrar. No, tenen que entrar per la finestra. Home, però perquè es puixen en la... Eh? En l'escala eixa del camió. A veure, però... Entrada VIP. Després que estàveu mal, encara té que portar-ho i entrar per la finestra. Haver estudiat. Haver estudiat. Sí, una cosa com els autobusos, que fica salida d'emergència. Salida d'emergència. Però, home, inca la tens a mà. Però és que si vas allí... Sí. Tu estàs per baix i veus a la tercera planta una finestreta que diu... Entrada de bomberos. La tens a mà. Una vegada estava una discoteca i diu... Oye, diu, la salida d'emergència, diu, aquella que està a la punta de la barra. O si m'entens, Vas? Bueno, no ho havíeu vist mai, això? No. Agarrem un troset. No. No ho havíeu jo, no. Bueno, però tinc que dir-vos una altra cosa. Sí, no. Perquè tu, Agustí... Jo sé que al final picaràs, eh? És que no t'hauria de minxar, eh? No, tot per què vas a obrir-lo? No, va. La meitat per tu i la meitat per mi. Jo no vaig a minxar, que vinc... Ah, ja, la meitat per tu i la meitat per mi. Jo ja me l'he minxat, tu no. Oi, que bo, que me l'acaba jo tot, no. Jo no l'obri, pues. Que no l'ha obert. Ai, que no. Ara t'has tapat. Ara hi ha grataire. No. No, t'ha tapat. T'ha tapat. Maga-lo, ell. Me caguin, ell. Esta la setmana que ve que no vinga, eh? Tu com... Tu... Ah, ell sí que ho sabrà, que és amant dels animals. Sí, sí. Les gallines, sobretot. Com te relaciones tu amb els loros? Com me relacione jo amb els loros? Eh? Home, pues... Com puc, no? Però tens bona comunicació amb ells? Uf, és que fa molt que no en ven ninguno, però supongo que sí. Ne tenia uno que li deia... Poc a poc... O aquel de gallines. Sí? Sí, li feia... Poc a poc... Poc a poc... Poc a poc... Poc a poc... Això és bonic. Adéu, imagina't-ho. Aquell li feia la gallina i feia... Poc a poc... Aitor, poc a poc... Això li ho ensenyaves tu? O és que te ho escoltava moltes vegades? No. Les dues coses. Això li feia el lorito d'ell. Ja no, hasta aquí puedo leer. Però diria més coses, no? Sí. No he olvidat el mateix, sí, ja, pobre Lorito. Sí, diria més coses, sí. Jo crec que això tan lleuger no seria l'únic que diria. Jo crec que... Ja no podia dir res més, el pobre Lorito. Tu no te recordes? Quan s'encantava Lorito estava així, no. Sí? Que era epilèptic? Sí. Que tenia atacs epilèptics? Epilèptic. Que era dir, m'he un poquet, per lo menos, i feia... Sí. Tu no saps que quan estaves a la tenda d'animals n'hi havia un loro? Així o en Minifairó era? Sí, n'hi havia un loro, faura. Què te demanava el cacauets? Tu te recordes? Jo me recordo que mon pare me duia de nano i sempre que entraves te feia un cacauet i el amo li deia no n'hi ha cacauet i li contestava finche puta. Ah, sí? Així n'hi havia un quart. Felipe, com estàs? I no contestava. Eres poc cabró, diu, tu un fill de puta. El tio ordinari, el tio Tomàs. Pues és que ha fet un estudi que ha ficat ahí els loros, ha ficat uns quants loros, Aitor. Que bo estava. Que li han ficat, l'han ficat davant d'un ordenador i li han enxufat les plataformes aquestes de videocridar. El Lorito? L'han enxufat on? Ah. La pantalla. I se comunica en altres loros. Sí? Què és això? I damunt tria. Ixe no vull parlar. Ixe no. Ixe no. Ixe no, ixe un cabró. Ixe m'ha fotut la nòvia. Sí, sí, sí. I diu lo mateix. Què tu dius? Són racistes i tot. Sí, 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 sí. Exacte. És que al final... O sigui, que les noves tecnologies... Estan humanitzant tant els animals, sí, que ja són més animals els humans que els animals. Ui, que bé m'he dit. Ho he tornat a repetir. Home, has dit algo que ja sabíem des del Pleistoceno, però sí. De que els animals són més humans que els humans. Ho has dit al revés, però sí. Yo sé lo pero que ¿qué es el animal? Pues el que animal... es el pueblo el que quiere al vecino del padre de... Del alcalde.
Dice, porque los vecinos... Més clar... Quieren a l'alcalde i l'alcalde quiere a los vecinos. I los vecinos votan a l'alcalde porque l'alcalde quiere ser l'alcalde de los vecinos. Claro. Una cosa dices, ¿no? Sí, una cosa tal dices, ¿no? Més clar, distinto. Hasta gracias y muchas nunca. És així, no? Què tens que fer? Pues tornar... No n'hi ha altra. Tornant als mítings, s'heu percatat. Perquè volia dir-vos a vegades, quan estàvem parlant del poble de Quart... Ojito en lo que dius del poble de Quart, que està mapa d'aixir de paseo i l'esquerra sempre l'acompanya. Bé, home, no li soltes la mà ja al que te tira al carrer? Si és que encara no ho sé... I me la vols a soltar a mi. No, primer tinc que contrastar, tinc que contrastar, a veure si... ell me tirava al carrer o no. Tu, Agustí, tu que seguixes els polítics... Qui és el rei del McDonald's, tu? Què guinyi? Tu que seguis... Després sa mare me diu... Com el deixeu així? Ai, li diu mama, saps? Mama! Tu, Agustí, tu que seguis... Saps que ja més tenen gent d'aràndanos en l'hort? Sí, pues menjaré amb aràndanos. On tens l'hort, ixe? En la Marchal. Bueno, en l'hort, un tros de terra. Aràndanos. Portat, un tros de terra que és això? Pues que mon tío m'ha deixat un tros de terra que té per plantar. Bueno, me l'ha deixat, no, m'ha explicat com tinc que fer-ho. I m'estan eixint aràndanos de l'arbre dels aràndanos, perquè si m'isqueren del arbre de les freses me provocaré. Això que quant de temps tarda en créixer per fer aràndanos? Home, pues de moment no se poden menjar. Quan te'n tinga ja te'n dure. No, però si te l'ha deixat ton tío, l'has plantat, quants anys fa que l'has plantat? Guany! Que això creix en seguida. Home, clar! Guaca de frambuesa. Betualla. Ah, això és verdura. Això és betualla. Frutete, aràndanos. Tu no menja mai tarta de formatge en aràndanos? No, mores, dices de barranc. Mores de barranc. Pues... Són paregut, no? Paregut. Cosí germà. Mores de barranc. El que passa és que les aràndanos van un poc més cars. Iau. Aràndanos com si fos un graner de raïm. Negre. Sí, sí. Jo, la mermelada... La mermelada... La mermelada... De fi. En els mítings també han parlat de la gent major. Si s'heu percatat, parlen de la gent major i de la gent jove. Sí, no s'heu percatat d'això? No, però i què vols? Major, parlen de la gent major i critiquen la gent jove, sí. Però no sabeu per què no parlen que estan de la gent mitjana, de l'edat mèdia. Però més que en l'edat mèdia no n'hi ha ben ni retretes. Per què no parlen de l'edat mèdia? De l'edat mitja? Vamos, que este no entra, no? Eh? Ell no entra. Jo estic en gent jove, tu. No, tu ja no... Tu has votat els 30, ja. Ja no... Tu ja eres de l'edat mitja. De mi ja no parlem. Tu ja has perdut els drets de casa. Però no sabeu per què no parlen. Vaig apuntant-me. No. Perquè de l'edat mèdia tots ixos ja s'han mort. De l'edat mèdia? De l'edat mèdia. Ja. Li tire o el deixem per la setmana que ve? Eh? Li tire... O... No sabeu... Mare meua. No sabeu per què ataquen només parlen, que per la gent major hi ha que solucionar-los el tema. Quanta paciència té que dir. I per els crios. Jo quina necessitat tinc d'anar a psicòlogos totes les setmanes? Quina necessitat tinc jo? Quina necessitat tinc jo, senyor? Senyor, quina necessitat tinc jo? Això era un xiste? No, era un xiste, això és que estic escolt... És que estic fent un màster Filipolla. Sí, d'escoltar a totes les candidatures i el 80... I això ho has deduït tu, no? El 80... Claro. El 80-90% nomenen a la gent gran... I el menudeig. I el que estem al mig, l'edat mitjana, ningú diu res. Ningú diu res. Entens? Ningú diu res. Home, si ho penses, això està... Pega-li la volta. Està elaborat, això. Pega-li la volta.
Sí, sí, el tens... Té el bon sentit, sí. Ja, estic, ja quasi té esta gràcia i tot. Sí, ja quasi té esta gràcia. Sí, poc a poc vas rient. Sí. Tu, tu... Sí. Aitor, que barbaritat. Hi ha un home, he llegit... No, no me pegui un mes ja, per favor. He vist, he llegit a un home, bueno, una notícia de que n'hi ha un home que està 15 anys de baixa. 15 anys, eh? 15 anys de baixa? De baixa? De baixa? No, hòstia, això com ho ha aconseguit això? Ha llegit una notícia. Així que tenen un any i mig. Això ho he llegit jo, una notícia. 15 okay. anys de baixa i ara, als 15 anys, denuncia a l'empresa perquè no li puja el jornal. Entens? Sí. I en raó. I en raó. Això. Perquè el nivell de vida va pujar. A veure si te creus tu que se pot mantindre uno se te... porta 15 anys de res. I un, quan està malalt, és quan més despeses té. Claro. No pot ser això. Que és això de... Que no, home, que no. No, pa, d'estornudar, estornudar, comprar-se i... Viva Vaporú, ixe Viva Vaporú. Com ha de viatjar ahí mentre està de baixa si no li pugen el sueldo? Ara, ara. Hòstia, això és una puta, eh? Això, la puta que li han gastat és mil. Però ell s'ha cansat i l'ha denunciat al xusgat. Ai. Ha guanyat? No, està en ello. Lo millor és que... Home, però així ha sigut tan curiós la cosa que així té notícia, eh? Així té notícia. 15 anys, tu. 15 anys. Això com se fa? Ai, doncs pues això se sol fer de que quan estàs uns anys te crida l'inspector, però l'inspector se resisteix. Ell, pam, a mi no l'agarra la baixa d'una altra cosa. M'entens? Sí. Després se tira un parell d'anys més. Toca l'inspector i deixa enfermetat se'n passa una altra. I a poc, 15. M'entens? I l'empresari sense pujar del jornal. Tu com ho veus, això? Molt mal, no pot ser. Mal, n'hi ha que pujar, tot jo n'hi ha que pujar el que corresponga, claro. Si no, com va viure un tan de baixa, no pot ser. És que... De baixa, baixa, baixa. Tots els empresaris igual, eh? És que n'hi ha que veure, eh? Tots igual. N'hi ha que veure com abusen d'ho, eh? No n'hi ha, després podran que vagi bé el país. Hòstia, que... I no se pot mantindre un sense treballar. Això no pot ser, així no pot ser. El sofà l'hauràs tropeat, perquè d'estar tantes hores allí sentat... No li dona pa un altre sofà. Estarà afonat allí el sofà. I la tele, lo calenta que estarà la tele. La tele no haurà canviat. En 15 anys la tenim que canviar almenys dos vegades. En 15 anys. Perquè això evoluciona de tal manera que ara ja... Les teles es fan igual que els telèfons. No, però que la tindrà enxufada tot el dia. Estarà el sofà afonat i la tele calenta. I el comptahora tota pastilla, claro. La llum. I sense pujar el jornal. Home, però la tele no gasta molta llum. No, però els fusibles just que porta dins, Les làmpares? Ah, no, encara no són de làmpares. És igual, el que s'encenga. L'altre dia vaig veure una tele, jo... Un dia una làmpara, de baix la de la salita, pom, la fica, ja. Exacte, exacte. Sin embargo, ara, l'altre dia vaig estar en una casa... Això és verídic, eh? I... Estava mirant una pel·lícula allí, quan havia entrat jo. Ells, els propietaris de la... No, era d'aixes d'acció, que estaven... Això que fan escenes en una fàbrica que comencen a pegar tir, rebota la bala en una viga, de la viga se'n va a l'altra viga... I s'encarrega tres o quatre, no? I la bala va pegant bala... I de moment se queixa a l'orella, saps? I se queda així en aquestet, plom, i cau. Exacte. Això ha passat en la vall. Ah, sí? Però ara o fa molts anys? Farà poc, farà un mes o dos. Ah, sí? Ah, és una xica. Què? Disparar a l'aire i... Disparar a l'aire un, rebotar en el balcó i li pegar a la seva nòvia. Això és el que diuen. Això és el que passa, que hem matat la xicona. La pel·lícula diuen el mateix. Ja, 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 ja. Jo és que... T'he preguntat si fa molts anys, perquè fa molts anys... que jo estava allí en la vall, un... Quan era ballero, tu? Quan era ballero, un atracador... He perdut l'accent ja, I la mecedora, ho he perdut tot. I havia anat a robar allí el banc, el Banesto... Quin creus que deixa el teu tot allí? Se n'hi una... Tot no. Quasi tot. Quasi tot. A més, sí, que te deixaran mitja cama. Cabrons. No. Mitja m'han deixat. Taló li llevaren.
Me cague. I com es digui allò de l'atraco? Perquè estàs ficant de tristor, va. Ix el lladre que havia apretat el botó, el del banc, havia apretat el botó. Al començar així la policia, que està allí molt proper del banc, al començar a disparar aquell com si fos el Billy Niño, el policero. El policero, darrere dels cotxes. Jo estava a prop, eh? I el lladre se trau també una pistola, sí. Yeah, com a les pel·lícules, i bam, tiro cruzado, saps? Disparo al cruzado. Pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim. I una persona que jo tenia relació, no? Vivia en aquest carrer i havia sentit soroll, no sabia, se pensava que estaven de festa, i al balcó, pam, pam, i li peguen un tir a un pam. No li pegaren perquè ell media un 50. Hòstia. M'entens o no? Si vera m'he dit lo mateix que tu, vaya, home, li el fiquen per la boca. Que casualitat. Ja. El tio Vicent el Caraca, home. Dic el nom, tio Vicent el Caraca. No anem a dir no perquè al tio Vicent el Caraca no li agrada que li digui el seu nom en la ràdio. Home, a Deli té igual ja, pobre. Però, ahí té la prova de que n'hi ha vegades que val la pena ser veixet. Exactament. Li pega un tir... Les poques coses, però les poques coses que diu, les dius profundes. Calla que te tiraré de la ràdio també, eh? Profundes, que sé jo. Profundes. Però perquè agarra el micro, si li agarres el micro al parlar, pareix que... Eh? Va passar el dia que tinc que tindre jo, mare meva. Bueno, seguim el protocol. On estàvem? Pues no sé, és que te lies parlant. Esta vez dicen que habías votat a casa de unos que estaven veient una pel·lícula i te n'has anat. Ah, sí. Una pel·lícula de... Exacte. Una pel·lícula que estaven pegant tirs dins d'una fàbrica, dixes, abandonades. Totes són fàbriques abandonades. Exacte. Ahir el taller dels alemans, ahir en Sagunton, van a gravar moltes vegades. Això és un desastre, això. Totes les fàbriques estan tancades. No, però això dels alemans... Els programes d'Enrique són com els capítols d'Oliver i Benji, que es comença a contar-te la història i quan s'acaba el programa no ha acabat ni a la meitat. Mira, sí, totes les fàbriques de les pel·lícules estan caies i n'hi ha qui vol fer polígonos i fer fàbriques, no ho entenc. Exacte, exacte. Pues entre allí a la casa, que estaven allí sentats al sofà. Era de risa la pel·lícula. No, era... Com entraràs tu en una casa... Home, havia de guardar la porta. La pel·lícula, aquí t'havia de guardar la porta. La dona. Jo estic mirant una pel·lícula, vamos, no mal sé, hasta que no fan l'intermig i xe per anar a pisar, i abans. La dona m'havia obert la porta. I què? M'havia obert la porta. I m'havia donat un abraç i tot. La dona. T'havia confundit, no? Com hi ha un passillo de 6 metres... Estava l'home mirant la pel·lícula i vaig aprofitar. L'havia confundit. Ja en 6 metres... En qui? En el botanero. Sí, ah. Ja, pues si me tenia que confiar en el butanero, sí, ja. Bombona jo no portava. No. Passa el pisete. I estàvem allà sentats. I al rato de mirar la tele, que, claro, estava enviant la pel·lícula de tirs... Hi ha un botanero que dixos que era tan lleig, que les dones no li compren ni gas. Joder. No deixarà acabar la puta història. De la puta pel·lícula d'Escollons de Tirs. La pel·lícula de Tirs, sí. I al rato de estar mirant la pel·lícula, jo veia llumenetes, però com pegaven tants tirs... Veia llumenetes? Saps? Veia llumenetes. No, de tan fort que t'havia apretat en el bra o algo, jo n'hi veia que me veig estrelletes. Sí, jo els ulls m'havien fet traure les llàgrimes. Sí? T'havien fet plorar. M'havien fet olor les llàgrimes, has dit? Traure les llàgrimes. T'eixa les orelles, ixe. Les ulleres? Les ulleres. Bé, jo m'he deixat els cristals abans de vindre perquè no me diguin... Per sentir-me, no? Per sentir-me, no te diguin. Doncs ells no se'l deixen eixar les ulleres perquè no te sent bé. Bueno, doncs al rato que veia jo llumenetes, jo pensava que eren destirs. A rebotar les vigues de ferro... Era un omni. I al rato dic, xaix, i sempre estan les llumenetes ixes ahí, llavors diu, no, és que això és que s'estan fundint ja leig, ixes. La tele? Leig, són leig. Leig. La tele n'hi ha leig, també. Són punteig de leig. Leig de punt leig. Punt leig. Leig de punt leig. De punt leig. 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 Entens? Però no són de plasma. Entonces ara... El plasma és en l'hospital quan estàs ingressat. Vosaltres dieu que no. Ha pillat... Tinc que acabar-lo quasi. Ha pillat la policia a un cotxe... Estava contant-vos una pel·lícula i ara resulta que l'ha pillat la policia. Ha pillat la policia a un cotxe que anava
A 200 i pico. I pico quant era? És que depèn molt del pico, a veure. A la punta. Us 220 i pico. 220 i pico, seguís amb el pico. Ja se recorta. 223. Anava a 223 i la policia li fa alto. Però això era una pel·lícula? No, no. Ah. Ja no estem pegantis. Ah, joder. Ah, ja s'acaba la pel·lícula? Era... I, pues jo no m'entenia el final. Jo tampoc. Hòstia. És que... No, però si lo, el final mira, és que... Si s'ha la boca en la llengua... El final... La... Espera, espera. No, m'has contat. Espera. La llengua espera. La... M'has contat que has entrat per una finestra a una casa que anava gent mirant una pel·lícula total pa dime que a la que... puta tele li fallaven dos leds. I que l'entra... Era la dels bomberos. Oh, ojo, que era l'entrada dels bomberos, que a veure pa què collons entra ahí per ahí si era pa bomberos. Però... Joder. I damunt li faltaven dos leds. Si la del cotxe va ser igual, no me la contés. Ara va el cotxe a 223, fa alto la policia i alto no fa. Alto continua, el cotxe continua. El cotxe. El puxen els policials al seu Maserati i se'n va enrere d'ell. Això que era en Itàlia? Sí. Això era alerta cobra. I quan ja el tenien quasi agarrat, ja no pot més el que conduïa, ja estava... S'havia cagat. I frena. En sec. I la policia... Paren, i entre que baixen i jo van a per ell, i veuen que el conductor n'hi hava un gos. Ui? En l'assento del conductor... Era un gos? N'hi hava un gos. Sí. I el de... El copiloto, el amo del gos. Borracho perdut, no? L'amo... I la policia lo diu, claro, com havia vist el gos, en l'asiento del volant se'n va a altra porta. Perquè, claro, veu el gos i diu, este que ho tinc que parlar. I se'n va a la porta que era, i li pregunta, oiga, i fa, no, jo no conducia. Jo... No conducía. Qué guapo. ¿Sabes? Qué guapo. Y el policía le dijo, oiga, vamos a ver. ¿Ha bebido? ¿Qué me te donas si no vas conduir yo? Y le digo a la voz del coche, luego le digo a la voz, arranca. ¿Sabes lo que viste? Y se pica en marcha el coche y dice al policía de otra volta allí. Uy, el gos. El gos. No li ensenyaré la mola a la vora. Fes el favor. No, no plegues pedals, la teua. Fes el favor. Ficaré tacos. Tens un gos que no és, no és, favor. No és pràctic, per això. El gos de quina raça era? Eh? El gos, quina raça? Un pastor. Alemà? Claro. No t'ha dit que era en Alemanya? La com li, i si era alemà, com li, no pot ser que li diguera arranca? Que sí, que era bilingüe. Home, arranca, arranca. Alemà, valencià, valencià, alemà. Però quan t'ho tinc que dir jo en alemà? Si jo... No speak in Deutsch? Si totes les lletres... Si no, no, no caben ahí. Strubentreichen. I una vegada li va dir a un alemà, I speak in Eichkowen. I me fa, ja, ja. Ja, ja. I aquí ve feia, ja, ja. Que els ous te couen, diu? Dic que sí, tal, dic que sí, que I speak and it's couen, no? Que ja, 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 ja. Dic, a veure, tu no havies sentit aquest xiste que era, que diu, pues venia jo a mi velocitat variable, entre 200 i 260, va variando, diu, i me para la Guàrdia Civil, i me dice, che, usted loco, no ha visto la velocitat que venia? I diu, pues no, porque iba hablando por el móvil, no, no me he fijado y no... I diu, che, ya tenemos aquí un graciosillo. Digo, sí, es que soy cómico. Pues un respeto. Que soy guardia civil. Y le digo, pues haber estudiado, colega. Claro. Ella era cómico, el otro era un guardia civil. Y es que... Aún no n'hi ha, no se podrá ver. Gina. ¿Tú te crees? Sí, pero bueno, ¿qué tienes que hacer? ¿Cómo agradaba a mí aquel chiste del... que no vaig a contar-lo perquè és superllarg, però lo de la ràdio esta del gallego, que explicava l'obrer com se li havia... com intentava baixar un cubo en 200 quilos de ladrillos. Qué bo és, tio. Se l'ha contat ella, sí? No, collons, no. Que l'ha contat. Ese xiste és més vell que jo. Bueno, un xiste, és una història que passa... Una història, una carta que li conta avui... De uno bueno, que li demanen que explique perquè ha tingut aquest accident... Això és molt llarg, un accident d'un obrer i... Sí. Sí, però... Si vols un dia, ho fiquem el vídeo. Al final... se casa. Sí. Però és que n'hi ha un altre que també m'agrada molt, el del barco. El del barco d'Estats Units.
El de Barça, sí. Imagina, volia, ¿vale? Que volia el ràdio, ¿vale? I diu uno, aquí, barco de la Armada de los Estados Unidos, el sí. yate de su Santísima Majestad, no sé qué. Se hunde, se hunde. No, flota americana. Pedimos que desvíen su rumbo a Tango Gallego número uno. Y contesta Tango Gallego. Tango Gallego a buque de la Insignia Armada. Pedimos que ustedes desvíen su rumbo para evitar el choque. Y ya travega el comandante de Station Hitch. Somos la Armada de los Estados Unidos. Exigimos que desvíen su rumbo, si no vamos a abrir fuego, no sé qué. Y le agarra somos dos portaaviones, 17 bombarderos, 3 submarinos y una barca en remos. Y agarra el gallego y dice, pues mira, aquí somos mi perro y yo, en la nevera tengo 2 piezas de fruta y somos el último faro de España. Así que si no te lo quieres comer, ya puedes dar la vuelta. Desvía. Y le contesta el comandante, digo, copiado. Sí, sí. Pero está muy guapo sentirlos en directo. Ya ficaremos algún día. Está bien, sí. Envíamelo. Después te los envíes dos. Envíamelo. Agustín, anem a veure. Ui, malament. 11:30, va, que s'acaba. Sí. Quina novetat tens? Calla, que tu acabes d'arribar. Quina novetat? Què t'he presa? Jo demà treballo, tu igual no, i este tampoc. Ara que dius de treballar? Jo esta setmana, fins al dissabte, el dissabte em tinc calçat més pronta que si anar a treballar, ja veus. Ja em dóna faena, ara, pel dissabte. Anem a veure. Aitor, tu que... Novetat, que has dit, novetat de què? Has dit de treballar. Els cristals, com se tenen, en què se tenen que netejar? De les ulleres. De la finestra, no, de les ulleres. En aigua i sabó. En aigua. Però en aigua soles? Si no està molt brut, sí. Però, i això per curar, no? Aigua, sabó. Fairi, no. Fairi, no? No. Perquè estropea el cristal? Sabó neutro de mans. Sí, de pastilla. I per què algunes òptiques diuen que fiques això? Perquè vols que... Perquè volen que... Claro. Repel... Això te lleva més la grasa. Perquè però... volen que, repel... que se desgaste el cristal o algo? Sí. No. El té que fer clar que la grasa, jo me dutxo en grasa, ja, en Fairi, ja fa molts anys i la grasa no me se'n va. Tu te dutxes en Fairi tots les nits? Imagina que no te ho cregues, això de que lleva la grasa, que a mi no me la lleva la panxa. Imagina que... I la del llom? Tampoc. Bueno, el llom no ne tinc, el llom és múscul tot, això. I el morrillo això que t'he deixat també és múscul? Això és el múscul ixe que té se fa ahir. No veus la papà que se fa ahir, la papà. Això és el múscul del coi, que no ho saps tu. No, papà, jo no tinc papà, la veritat. No tinc papà, jo. Has vist la barbeta que s'està deixant? Se l'ha deixat a posta avui per fer el mítin ixe que mos ha fet. Això és barba periosa. És de moderna. No, és de periosa. No ha arribat a temps. Jo si no m'ha fet dimecres ja no m'ha puc afaitar fins dissabte. Bueno, ¿teniu alguna novetat més per contar? Tenim campanya, tio, no t'has enterat? Home, yeah. Com veieu a... Tenien eleccions el dia... El dia 28. El dia 28. El dia 28, ja portem 8 dies de... Ojo, eh? 7 dies de campanya, 7 dies portem de campanya. Vaja. Aitor, has notat alguna cosa? I tu? Eh? I tu? En què mos queda una setmana, tu? Jo sí que ho he notat. Queda una setmana, eh? Demà ne tinc una altra, de... Home, tu estàs fent l'agost en els programes, no te jode. Exacte. De què vas a viure tu, si no? L'agost i el setembre també està fent. Està fent l'agost i el setembre. Se queixarà, eh? Estic fent igual que els xiringuitos de l'estiu. Exacte. Que en 4 mesos... Fas tot l'any. Fas tot l'any. Doncs ja ho farà en 15 dies. Jo en 15 dies. Demà on vas, demà? Demà te toca. Demà me toca anar a Quartell. Una altra vegada? Quartell ja fa dies que no ha anat. Ah, no? Pues a Quartell n'he d'anar tots els dies. Ah, sí? No sé. Havia d'anar l'altre dia a Quartell. A Quartell? L'altre dia? El que m'havien pegat és un paso doble. Sí? Per què? Ah, no? Perquè m'han... Havies aparcat mal i t'havien multat. No. Però això és una... Quartell és un altre poble que també... Això també és un altre poble.
quartell, si no t'havies puesto la primera per aparcar-te, és que pega-li la volta al poble, senceta, per tornar a entrar. I al final, aparcar, el quartell la vull decidir. Sí. Allí a... Allí a Carres Nous, eh? Allí a... Com ho diu això? A Titanic. Davant de la residència sempre n'hi ha puesto per aparcar. Allí al Titanic. Clar, però allí a la residència no vol arrimar a ningú, per si acaso ja no hi eixes. Per si acaso. Però si... Hòstia, li ha pegat a la càmera, eh? Quin llei de la càmera, com l'ha fet? Ha fet com este? Ha fet com el Pedrós el dia del berenar. Mega, quin llei! Com ho diu? Que no me'n recorde. Rausell. José Vicente. José Vicente Rausell. Hi havia... Li se cruza una llonganissa a Rausell. Així no hi... Primer se la traga sencera, i després diu el meu... Això ho he fet a posta, que després li vaig treure jo perquè la repretàrem. I la repretem, jo no. Jo el que feia era tratar d'alçar-lo perquè... Tu? Tratar d'alçar-lo, diu. No, eren tres, eren quatre, Tu feies apoyo moral. No, jo feia aixina... Per alçar-lo ens van faltar quatre dotzenes. A mi el que ha fet, diu, jo feia aixina, això no era Rausell. No, però... Això era la xufa. No, que la ganava de dir i feia, res, puja... I aquell fent-se roig, aquell fent-se roig perquè... Hi ha una repetó per raire, saps? Però havia hagut que li havia pegat el repetó i li llis la llonganissa altra volta per la boca i l'escampa a la taula que tenim allí els bocadillers va minxar-se'ls, però és que a les dos xicones que n'hi ha ben davant li tira restos de llonganissa fins als cristals i a les mamelles que portaven, feia una miqueta de calor. Ai, sí. I les mamelles... Saps? Ja no havia menjat ningú bocadillos. Per lo que siga, no? Però l'home s'havia disculpat. Home, això sí. Això sí. On estava? Però ells havien dut la repetó per darrere. Ai? On estava? I gratis. Eh? Ah, sí. En quartell. En quartell. Ah, bueno. Sí, que no podíem aparcar. Sí. I no pots aparcar, tampoc. Ahí també tindran que reestructurar. No, ahí està reestructurat tot. Ahí hem fet... Ahí és un... Com se diu això que entres i després te fas el que va poder eixir? Un laberinto? Sí. Però això sí entres al casc antic. Ahí entres a aixina i vas pegant voltes, buscant l'aixida. A veure si quartell... Plem! I quan t'has d'anar a compte, estàs al centre del poble i dius, hòstia, i ara per on eixir? Allí en la farmàcia. A veure si quartell és una part de la M30, no s'ha enterat? No. No. Un jeroglífico. Tu sí que eres un jeroglífico. Com has dit? Un jeroglífico, no? Un laberinto. Això, un laberinto. Entres per així, fas així, i vas pegar voltetes. L'altre dia havíem anat a cantar. Quartell? Sí. La Mare de Déu? Tensarrere. No, no me'n recordo què era. Havíem anat a cantar. I vaig dir, m'ho ocorri deixar la dona i la porta a la plaça. Dic, vaig aparcar. A part que si t'entra risa... Que hi tornaré demà, no? Que te l'he millor de quart, aparcar? Pues quasi. Home, a quart no, però vaig dir que així del poble, pegar-li la volta a tot el poble, que si me n'hagués anat a casa, hagués deixat el cotxe, me n'hagués tornat a peu, hagués adelantat. Quants metres n'hi ha de quart d'on viu ell a quartell? 360. 36 metres. Per què no vas a peu? Sí que estic pensant-ho, perquè m'ha fet la mà per la dona. És que a cada... En València n'hi ha persona que aparca el cotxe i està més lluny del cotxe. A casa... Però que si havia anat jo sola, me'n vaig a peu. Però com no anava soles, me sabia mal. O sigui, ho havies fet per la dona. Clar, home, claro. Bueno, la qüestió és que el vaig aparcar quasi me n'habites. A la redona ixa que... Que estava més lluny del cotxe que de ma casa. De fet, estava més lluny del cotxe que casa. Que de ma casa, perquè vaig a aparcar allà a parlar amb el polideportiu i, xe, doncs quasi... Me'n puc anar a peu a casa i ja vindre demà... I després que havies anat a per la dona a la... A la càmera? Claro, i després havia tingut que anar a per la dona... Que no està en marxa? Sí, però l'has canviat, o està en mateix? Xe. Tu volies veure la de proper, no? No, i el que ha volgut és un primer plano. El primer plano. Claro. No, toques que se descentrarà. Que no, que no, que està de puta mare. Que ja no estarem... Enfocats? Enfocats. No te digo. Que està enfocat, sí. Ja l'haurem... Ja l'ha cagat. Ja l'ha cagat.
Ja ves tu a què va arribar més allí, què va arribar més allí. És que vol així, ja no para de fer-se la coleta, tu. No para, dic al moño de fer-me la coleta. Ai, bueno. Ai, Enrique, que me se, les grinyes me se'n van totes avant. Té pressa, tu. Este tio té pressa. Ah, que ja és hora. Tenen que tallar. 11:30. Que haguen estudiat. Me fica... Ja ha vingut a les 11. Ah. Bueno, va, digues l'última d'això per els votants. No vols que te voten? A mi que no me vote ningú. El que me vote el xafe. Home, si te votes que no tropeses per dalt. Claro. Eh? Vas a xafar si està votant. Anem a veure, està votant. Que de repente fa... Xap! I xacan per baix. El clot. Tu saps com el sou... Tu saps... Perquè siga... Tu saps si el sou... Com... Tu veus dels gossos i que canten per la... Per la... Per l'aigua, això del pato? Per els patos, això que... Eh? Això és gossos d'aigua, què diuen? No, ara peix un hindú en turbante. Però per què diga un... Sí que per què sigui un paquistaní, no? Paquistaní, dijo, sí. Jo... Sí que venen... Aixana, tu no eres d'aquí, amigo? Eh? Bueno, bonito, barato. Amigo. Ah, ve si talla't el moño. Amigo, tu no eres d'aquí, amigo? Tu saps... Tu que eres cuiner, saps si els ous estan bons o ruïns? Qui és cuiner? Com ho saps, això? Eres cuiner? Tu ho saps, això? Però jo què sé. Tu ho saps, vostè. Ell és cuiner, eh? Des de quan és cuiner? Home, jo què sé. Que... Quan estàs, t'es, dic jo, no? O quan estàs soles, veig aquí... Ui, el... Quan estàs soles se'n va a casa sa mare. Ah, sí? No. Claro, va dir que no. Tu quan t'agarres l'ou... O se'n va a casa la sort. Jo quan m'agarro un ou, me fa xillar barbaritats. Tu com saps? Per l'olor, dic tu jo, no? Tu com saps si està bo o roi? L'ou? L'ou? No ho sé. Per l'olor, no? Jo sé quan està bollit i quan no. Ah, que a vegades el tens bollit i a vegades no. Però tu fiques l'ou en aigua i si no flota, està bo. I si flota, està roïn. Això de veres. És així o no? Pues en veus deuen d'estar roïns. Perquè sempre floten. Esteu flotant? Jo segur que en tinc un roïny i un bo. Tinc un més colgandero. Sí, això m'ha passat a mi l'altre dia. Sí. Havia hagut... M'ha provat un tratge. Perquè jo m'he ficat patxa per amunt. Què vols voler contar, jo, això? No m'ho fone. Agustí? Si m'he ficat patxa per avall, m'he girat al revés. O sigui, t'hi gires per cavall, l'ou... M'he girat al revés. Al revés, que se fica de cul... Xum, i me quede penjat per amunt d'una altra vegada. Ja, me caguen, que, Déu. A veure si que vas si jo el que vull que és... No puc bussejar. Jo no puc bussejar. Però no te fa de bolla. No puc anar no te fa baix, de bolla. Però si anar per baix l'aigua no puc anar. Tira, que bussas, eh? I els següents li passen per baix d'entre les dues cames i fan de bolla. Claro, no fan de bolla, no? Sí, però és que me xiren al revés. Tan gran tens la bolsa? Al final, ja, però del mes que ve veuràs. Ara l'estiu... Dilata. Cuajada, cuajada. Això és... Pitja. Sí. Se deixa caure. Però ahir... Com si això fos anar tot lo d'estos de la mar, igual. I se queden impressionades? Sí. Qui? Les meduses, serà? Les perquè... meduses. Si no... Les meduses se creuen que és... Una d'elles. Una d'elles i passen tot el temps. Tu saps això que diuen que hi ha una isla de fem en la mar? Pues no, és este quan va la mare a vegades que la bolsa se'n va estallar i torna. La dona no s'impressiona, diu, tapa't això, tapa't això. Te diu ella a tu? Tapa't això, això què és? Jo què sé. És que són coses de... Este se'n riu, però ja arribarà. Però són coses de veller, això? Sí, això perquè vos se fa major. Ja. Jo vos he contat el que me va passar l'altre dia, que m'han provat un tratge. Ja provat estàs un... ahí? Eh? Ja estàs ahí? T'has fet el tratge de... Però... Home. De madera? No, home. Ah, ja, de madera. Aquí, pues tinc que dir-vos que jo això ja ho he experimentat, El tratge de madera? No, sí, ficar-me dins d'un tratge, d'ixos. Sí? Claro, fa molts anys. Tipo sarcòfago? Què collos de tipo? Caixa? Igual que el sarfó, el fofa, el de l'hijo,
m'havia ficat dins i quan t'havia passat per així davant, aixina... Ah, sí, això, sí, però això. Havia guaitat... Però aquell dia portes una castanya que... Jo no, que jo no... Oh, poc, jo, que te vaig veure jo. Jo no he begut mai. Sí, jo, em portava mala bufa. No, jo era el que portava l'aigua de foc. Però dins, dins. Jo, la no, duies dins. Sí, la duia dins. I de quan en quan li reaeix, que se ven els ullers no, quan t'havien assomat. No, no, no. Estava que... cagat de por, però beure no bevia. Home, me portaven a l'ombro... Sí, sí. Quatre. Val? I ja començo a notar que se menejava això i xina i xana. Jo obric un poc la tapa de la caixa, mire, i no veig a, des quatre no ve a ningú. I això me deixa en sis i jo dic, vaig a tapar la porta i que siga el que tinga que ser. I dixe cabre tancar la porta i n'hi havia algú que diu, hey, bueno, no vaig a repetir el que aquell havia dit. No aneu tots a la foto i vingau a ajudar-me. Havia dit el fotògraf, una foto. Me dixen a soles a mi, dixen la closa, pica, se'n van tots a fer la foto i n'hi hau a soles, que era Toni León, aguantant de l'equilibri. Jo aguanto i no vaig a ningú i deixo caure la porta i jo dic... Si tinc que caure, que sí, que vull, perquè ja no podia fer moltes coses més, no? No, ja estàs ja... Estava groqui, eh? Dos passes més i te donen el puesto. Sí, sí, sí. Sí, ja. I passant per ací, mon pare no sabia res, va veure a mi que anava a dir la caixa i se m'agrada dins de casa i quan havia arribat no havia tingut fred, jo. Saps? Però bueno, això. Però l'altre dia... és que tinc un compromís molt important, vostè. Sí, sí, cuenta, cuenta. I me tinc que ficar un, me tinc que comprar un traje, perquè ja no tinc... Jo, de boa? Ahí estem. Fa 25 anys que no vaig a ningú lloc d'estos de protocol important d'estos, i ara sí que tinc que anar. Corbata? I tot això... Pare meu, la calor que fa. I ja no te deixen, no? Mira que ho he intentat, eh? Que no vas de... Mira que ho he intentat, de, que vas de gitanillo, te fiques un xandall, una cadena, dixes d'orael, que sigui la del vàter. Però si a més vosaltres no teniu que veure res, te fiques un casco de bicicleta i una sudadera que fiques pres, de premsa, i ja està. Pots anar com vulguis. I te toca anar en corbata i tot. En corbata i tot. I estava provant-me l'altre dia el traje. I la corbata? La corbata encara no. No he vingut, encara no m'ha plegat ahir. I... Corbata, que recorda que té que anar conjuntada, eh? I me se fica la xicona ahí davant, s'acatxa, va veure més camals, perquè tinc un camal més curt que l'altre. Claro, ahir ja que... Ahir ja que treballar, eh? Ficam en mi un traje, el sastre o la sastra... Sí, no, he d'agarrar medides, però puntuals. Té que ser tot exacte, ahí, perquè si no... I s'acatxa primer, per mirar-me així, a veure com... Porta això arreglat. I al començar a tocar medicina per les cadres també. A que t'havien entrat ganes de pegar-li sin autoset. No, que al començar jo... Mira, així toco així, toco així. Toco així, toco, toco. No, toca, toca, toca. No, no. Pues la xicola s'acatxa i al començar a tocar ahí. Anava així a pujar un poc amunt. No sé. Quin tipus de gran medides on eixes? A la palpa. I així comença a pegar-me i no parava de pegar-me així. A veure si s'enfonava o no. A ver, clar, i jo dic, escolta, no havia pogut aguantar-me. I jo dic, va, anem a veure, templar. Estàs tocant a la porta. Per què no? Per què no? N'hi ha altres llocs que... Estàs insinuant-me alguna cosa? Vols dir-me alguna cosa? Se puede... Exacte. I no, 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 no. No, no és nada, no és nada. Ah, pues si no és nada, sigue, sigue. Se'n parlava castellano i tot. Sí, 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 en la capital parlen tots en castellà. Ara? Parlen en castellà, en la capital? Eh? Quan jo era xicot, sí que parlàvem castellà. Tu vas a que te prenguen medides... Ara parlen tots el... Tu vas allí, perquè te... Tu, prova. Antes parlaves en valencià, te se'n rien. Sí, però tu... Ara, si parles en castellà, no te fa cas. Vale, però tu, lo que tu vulgues, però tu vas allí... i te proves un traje i li dius a la xicona, pega'm una miradita. Home, però si li ho dius en castellano... No, pega'm una miradeta. I ella va allí i te dice, te para de puta madre. Ui.
Home, de puta madre. Puta madre. Tu, Aitor, ara que he dit això... Te para de puta madre. Ara que t'he dit això, quan un client se fica algo o una peça de roba o unes ulleres, en este cas, que tu eres professional, el 90% li se diu al client te paren bé, perquè vas a comprar una camisa i te filen i si tu te la mires una miqueta regular bé, te diu, te para de categoria perquè t'emportes la camisa o el pantaló. No tindré que destapar una altra. Eh? Això per què ho fan? Perquè te veuen la careta que fas? No ho sé. Jo si te queda mal, te ho dic, que ho sé molt. Sí? Sí. I això no te paren bé. Estes no? Per què no? Perquè ell no te vol... Estes ulleres com me paren. Ell no te vol dir. Per què no? Ell no te vol dir, però... A mi ja m'agraden, quan te queda. Mira, ja, però ja, ja, ja era hora que acertara una cosa, perquè sempre que vaig a comprar-me alguna cosa, tinc que acompanyar-me a algú perquè sóc un, desalat. No, bueno, anem a veure, ja s'han però... d'anar a casa. Aitor, anem a veure. Tens alguna novetat que contamos de quart? Són males eleccions. Que a mi això me dona igual. A part de que t'has que descolorir la grenya i ja. No tinc novetats de quart. Aconsejes que els candidats passen per l'òptica? No. No. Per lo que n'hi ha que veure. No, però els que tenen que veure són ells. Claro. Pues això, per lo que n'hi ha que veure. Però no vols que te vegin bé? A mi pa què? Bueno, hòstia, si no te l'ho entrellat, este tio. Jo no sé com ha vengut, d'on ha vengut. Que ve fartet. Que fartet. Per això no s'ha fotut el bullicao este de Toni Toni. Clar, perquè... Ve fartet. Si agrada el pat en casa, que l'he vist com si que se la queda fotut. Yeah. Però ve fartet. Bueno, hosti. Doncs pues... A qui vols dir-li algun recao? Tens algo més de meeting? No, simplement, pues, això. Que no estava. Que... Estar no estava. Que qui tinga més educació, pues que la gaste. Llavant. I el que no la tinga, no la pot gastar. No la pot gastar perquè... Ja el que no la tinga, ja... pues que segui cachirant ja no a contrari de lo que diga la senyal. Ja no li queda. Bé, el poble de Quart és un poble menudet, les cares són estrets, ja que he ficat algun semàforo, i la gent també és un poc complicat, no? Perquè... Perquè el poble... El semàforo al carrer La Font. Que diga que Agustí estava allí... Que l'havien tirat a patades... Vaja. Bé, a tu t'havien tirat, Aitor? No. Ell no estava. Bueno, per això no m'havien tirat. Bueno, no ho sé. Tu l'havies vist. Ah, jo no sé, jo estava a primera fila, els que estaven darrere, no sé... Però si tu no estaves. Eh? Si tu no estaves. Eh? Estava jo, però jo, a mi me tiraren... Hola, despediste, que Aitor té pressa i... Que haguera estudiat. I me fica nerviós. Què tens que anar a tenir en ell? De moment tinc que anar en ell, saps? Bueno... En qui? Despediste. Tu! Le ha ser risa d'ixa siniestra. Sina, però que va ser... Baixa-li... Sí, me falta això, que vaig reventarà, a baixar. Reventarà. Ah, diu que senté que viene... A qui li demana tu permís? Va, tontito, ves acabant. Està gravat. A qui li has demanat tu permís pa vindre a tenir mi? Que no tinc que demanar permís a ningú. Com que no? Te pegue dos galtes, te tira fora del cotxe... Un altre que te vol pegar dos galtes. Ah, sí? Ah, que és que en quart te peguen a bofetades, no? Entre les pintes i romansos, al final acabaré... Si me tenen que deixar, que me donen la inutilitat, ixa, no? D'un aguantat, te vaig empadronar en una vida, eh? Este és un inútil, saps? Però me dona igual. Dic que inútils en el poble estan així, dic que no. Però que... Perquè allí gilipolla, te diuen gilipolla? No, encara no ho sé. A mi el perraer igual, sí. Perraer segur. I hi ha tres coses més fortes, també. Així estava el tio Mingarro. El tio Mingarro és que era famós. El tio Mingarro comentava, Aitor... de que si estàs en una reunió, procura anar-te l'últim. Sí, home, perquè no parlem de tu. M'entens o no? Perquè, vull dir, però que diu Agustí, no sé si quan jo no estic m'ho diuen, no? Pues jo me n'anava sempre el primer, però antes d'anar-me'n, me tirava un pet. Exactament.
Parla el que vulguis, però ja te l'has menjat. Però tira, però ahí el tens. La pròxima vegada que ho facis, quan però quan en estàs... aquest moment dius, che, no sentiu l'olor de pa recient fet? Pa recient fet. Però quan te'n vas d'ací també fas el mateix? No, sí. Perquè això no és una reunió. Bueno, va, despedís-te que hi tots, vos miren uns ullers de... Amigacho, des d'allà on estigues, només te vaig a demanar una cosa. Envia una miqueta de coherència i d'algo d'ací que està perdent-se. Però la coherència... No, no, no anem-ho mai, però està perdent-se, saps? I en una miqueta, tira aixina, aixina... Us tiraré sal a la paella aixina, un grapaet. Vicent, vota. Allí dalt també votaran. Vicent no vota. Vicent no vota? No. No ni vota. Jo ni el meu germà tampoc. No? No. Sí, no li votes a la teua sogra? Jo no voto ningú. No vota la que té en casa. Tu no votes. Jo però no. Este any és per imperatiu legal, no? Que jo no vote ningú ni mai. T'ha de ser d'etat, jo no el mateix. Bé, jo no és que estigui fent campanya, jo perquè te, claro. Te van a pressionar allí en casa, no? No, està desheretat. Està desheretat? La sogra el té desheretat, sa mare el té desheretat, les ties el tenen desheretat. El meu germà mare desheretat. Els gossos, que són d'ell, però este sa mare l'han desheretat. No me van a deixar ni pel pienso. Saps? És dir, que... Si és... Està en tierra de nadie. Bueno, pues, ho tens justificat, això, claro. De no votar. Com no fa el que deu de fer, pues, està desheretat. Ja bé, com ningú vol dir res més ja de votar i tot això, pues, anem a deixar molt. No puc votar, tio. Jo tinc que aixecar els pols. Bueno, Aitor... Tu sí que vas a votar, tu. Estic jo poll de brec per votar. Se soltaven el bou, ja votaria. Ja. L'altre dia me caigué el trípode en terra i què bé arribava jo al trípode? És que tu devies d'anar preparat, igual que l'inspector Gadget, ixe. En la gabardina, obrir la gabardina, un ganxo, pam. Gadget o ganxo. Que te cago un paper, pam, unes pincetes. Jo no el porto ni un de seguretat, que aquell no s'alça de la caïda. Quan isc, li tinc que donar el paper per... S'ha fet en unes pinces i des d'allí fa pam, m'agarra l'espatlla. Sí. Per no eixir de la garita. Ojo al dato, Per no eixir de la garita. S'ha fet unes pinces, pam. Si gastes això, no tindrà que gastar això. Exacte. Pues ja ho saps. Ahí estem. Jo pegue més patès que un tonto, Però algun dia no m'hi haurà de prendre. Home, doncs pues ves aprenent, perquè n'hi ha algú que ja ho ha contat així unes vegades, lo de l'associació de pereosos. Te'n recordes, Agustín? Buah, jo ni l'altre dia. Ha vist l'altre dia? I no t'havien admitit? Professional no volen, no? No, vaig preguntar, això és l'associació de pereosos? Diu, sí, passa, dic, que no me podeu entrar. Ixe és el tema, entens o no? Ixe és el tema. No, dic, pues entonces... No, lo que pasa es que... Acabeu de perdre un socio. No, no, lo que pasa es que Ixe no t'havies enterat de lo que havia dit. S'havia girat i havia dit, ja tenim president, m'entens o no? No, perquè me'n vaig anar. No, com no me vulguen entrar, dic... Heu perdut un socio. A mi associacions de mentira ninguna, eh? Bé, anem a veure. Mos espera una setmaneta calenteta. Sí. Calenteta. Sí, esta setmana que ve serà calenteta. Escolteu. Dic jo. Escolteu. Perquè diuen que va vindre fred. Sí, però serà calenteta. Ah, sí? Sí. Escolteu la finestra. Li diré la darrera. La finestra. Quina finestra? Que tot ho conta. La finestra que ja escoltareu. Tot el que diuen els nostres candidats. Que cada vegada s'està calfant més l'oratge. Sí? S'està calfant més l'oratge. Avui ha fet alguna més de calor. Sí. Cada dia estan tots calfant els motors. Sí. Home. Que un vol pujar els impostos, l'altre vol baixar-los, l'altre vol no sé què, no se fiquen d'acord, un vol ficar semàfor, l'altre vol llevar-los, l'altre... La pròxima setmana parlarem a veure el semàfor com està. Del govern? No se pierden el pròxim capítol. Pròxim capítol. Però la setmana que ve anem a parlar del govern. La setmana que ve
parlarem dels semàfors de quin poble? Home, però si té que ser... Del que van a ficar en el carrer La Font. Ah, seguim en quart. Allí en el tindran que ficar uno, perquè el meu jefe vingui a navegar i dic, no entres molt a pressa, que te'n passaràs? I m'he cridat des de La Font. Que estoy aquí en una... lleno de pinos. Estoy dentro de una balsa. Que no entraves molt a pressa, gilipollas. Te n'has passat. I se'n passa el poble, no s'havia enterat. Bé, cuideu-vos. I bona nit. Bona nit. I tingueu paciència. I educació. Tingueu paciència. I educació. Que les dies que vos queden, fins al dia 28... Bueno, i t'aguantamos amb nosaltres també, no? També. Amb nosaltres sols tenen que parar el vídeo i tancar. Ja, exactament. Però no fa falta que tinguem educació. No, però els del meeting també. Apaguen la tele i ja està. Pues això. No, aquells no pots desconnectar-los. Hasta que no caben, no pots desconnectar-los. Bé, cuideu-vos. Ale. Ale. Bueno, cuideu-vos.